Hola, hola, sóc el Cristian i en aquest petit tutorial aprendrem a fer una composició bàsica amb el programa ArcGIS, una composició de mapes, és a dir, un mapa en el que hi hagi una fletxa de nord, en el que hi hagi una llegenda, un títol, un caixetí amb un text que hi haurà l'autor, la data, la font de les dades i una escala gràfica on els intervals siguin números rodons, una etiqueta amb les unitats, sí? Aquest tutorial jo el faré amb unes dades que tinc del món, però vosaltres, tu, pots seguir aquest tutorial amb les dades de qualsevol exercici que tinguis, perquè l'important és que aprenguis a fer una composició de mapa, exportar-la com a imatge i després importar-la en un Word, amb la qual cosa podràs posar els mapes que generis amb ArcGIS al teu treball de curs, de grau, d'assignatura, de màster, de doctorat, del que vulguis. I fer-ho tan ben fet com puguem, és a dir, una composició bàsica i on el tipus de lletra, per exemple, sigui el mateix que estàs fent servir pel teu treball del Word. D'acord? Doncs apa, som-hi! Molt bé, doncs suposem que tenim tot un mapa que volem imprimir i que en aquest cas jo tinc una capa de punts, que és la capa de principals ciutats del món, una capa de línies, que és els principals rius del món, i una capa de polígons, que és els continents del món. Doncs aniríem aquí, d'aquests dos botons que hi ha aquí petits, hi ha el Layout View i el Data View. Ara mateix estem en Data View. Si volem anar a imprimir, hem d'anar a Layout View. Sí? Doncs anem a Layout View i aquí ens trobem que ens apareix una barra d'eines que es refereix a la modificació dels elements que tenim a sobre un paper. Veieu que aquí hi ha com un paper DIN A4, doncs aquí podem modificar, per exemple, les dimensions del nostre mapa que volem imprimir i aquí anirem afegint els elements de la composició, un títol, una fletxa de nord, una escala. Doncs amb aquesta barra d'eines que ens apareix de Layout dominem sobre aquest mapa. Per exemple, si jo faig un zoom, no faré un zoom sobre Estats Units si faig així, sinó que faig un zoom sobre el paper. M'explico? Veureu, ara m'allunyo amb la rodeta del ratolí. No he fet un zoom al mapa tal com estàvem fent des de Layout View, quan fèiem un zoom amb el... Perquè si fem un zoom des del Data View i ens en tornem al Layout View, veiem que en el paper veiem exactament en el paper DIN A4 estem veient el que veiem en el Data View. Si ara me'n vaig, per exemple, a Espanya o a Europa i me'n torno al Layout View, ara veuré aquí la zona que estic veient aquí. Per exemple, si anem al botó de la bola del món i tornem a agafar tot l'àmbit de la Terra, i me'n torno a Layout View, ara torno a veure la Terra. Sí? Molt bé. I si vull fer un zoom al que és el paper, doncs des de Layout View, la barra del paper, molt bé, o sigui, és a dir, aquesta barra refereix al paper. I heu de tenir molt clar que el Data View és una cosa i el Layout View és una altra. I que en el Layout View generalment veurem la vista del que estiguem veient en el Data View. D'acord? Molt bé, anem a fer una petita coseta, que és posar el paper apaïsat, que és el primer que moltes vegades us trobareu. Teniu el paper vertical i el voleu posar apaïsat, en horitzontal. Doncs anem a File, Page and Print Setup, i aquí veiem que el paper és DIN A4, podem posar un DIN A3 si volguéssim o el que volguéssim, i l'Orientation Landscape, ja se'ns posa horitzontal al paper. I a més, Map Page Size també li direm Landscape. Molt bé, ja tenim el paper apaïsat. Ara bé, el quadrat del que és el nostre mapa pot ser que sigui més gran que el paper o menys gran que el paper. Llavors l'hem de resituar i posar-lo, per exemple, aquí al mig. Si el volguéssim fer més gran, veieu que estic fent més gran el quadrat, però no el mapa en si. El mapa en si té una escala determinada. Com sabeu, si jo poso un número més gran, per exemple, ara aquí tinc 225 milions. Si faig 525 milions, què creieu que passarà?
m'ha fet el mapa més petit. Val? Cada unitat del mapa equival a més unitats de la realitat. En canvi, tornaré a posar 225 milions, perdó. I vull veure-ho més gran, u 220.000 milions, o u 200 milions. Molt bé. Imagineu-vos que així estic content amb aquesta escala. Molt bé. I ara vull afegir-hi aquí mira, l'escala aquesta caixeta infanosa el puc ancorar i tirar la barra. Molt bé, vaig afegir un títol que digui el mapa del món. Insertar. Títol. I se'ns genera un caixetí que diu aquí mapa del món. Podem apretar el botó dret, propietats, i li podem canviar el nom. Mapa del meu món. Ja em diu mapa del meu món. De fet, podria agafar i dir-li, per exemple, que vull un tipus de lletra diferent. Un tipus de lletra com el que estic fent en el treball. Doncs li podria dir, per exemple, que vull una calibrí i que vull una mida més gran. Per exemple, doncs ja tindríem el títol al nostre gust i ara podríem passar, per exemple, a posar la fletxa nord. Per posar la fletxa de nord, simplement hem d'insertar North Arrow i triem una de les que vulguem, que ja ens anem per aquí per l'Argis. Jo us recomano sempre posar una cosa discreta, una fletxa nord discreta com ara una d'aquestes tres. Seleccionem una fletxa nord discreta i podem donar la dimensió que vulguem també i la podem posar on vulguem. Molt bé, també podríem posar-hi la llegenda. Imagineu-vos que volem posar la llegenda. Doncs fàcil, insertar, legend, i aquí ens dona tot un menú per la llegenda. Ens diu quines capes vols posar. Per exemple, imagineu-vos que jo només vull posar la capa de continents. Doncs aquestes dues les podria seleccionar i treure. I si us equivoqueu i la de continents també la traieu, per posar-ne una, se selecciona en aquesta banda esquerra i es posa cap aquí. Següent. I ens demana, vols un marc? Bé, podem posar o no. Vols un fons? I podem posar o no, com vulgueu. Jo intento ser bastant discret en aquest sentit. O una ombra, fins i tot. Bé, això no ho intento que sigui. Podeu determinar l'espaiat entre elements, entre entrades de categories. I aquí podeu veure diferents tonejos, com per exemple la línia, l'alçada. Tot això ja hi entrarem en profunditat quan fem un tutorial més avançat específic de llegenda. Construeix la llegenda i ens la posen al Google. Ara ens faltaria l'escala gràfica. Insertar, escala gràfica. Podeu triar-ne una normaleta, com per exemple aquesta. I evidentment ens fa uns intervals que amb unes unitats, ho farem gran perquè ho vegem millor, pot passar això. Això està molt malament per diverses coses. Una, que les unitats són milles, i nosaltres ho vam parlar en quilòmetres. Dos, que hi ha uns quants intervals que se solapen les etiquetes. I tres, que els intervals no són números exactes. Anem-ho a arreglar tot això. Primer, botó dret, propietats. I anem a Scale and Units. I per començar li direm que volem que siguin quilòmetres les unitats. I després, acceptem, veiem que ens ha redimensionat. Després l'etiqueta, aquí diu quilòmetres. Nosaltres ho podem seguir tenint en quilòmetres, com a unitats, i l'etiqueta posar-hi KM, ja que KM és internacional i tant si és un anglès com un català com un castellà podrà interpretar que són quilòmetres. Ara anem a canviar els intervals d'aquests. Botó dret. Molt bé, doncs ara anem a determinar nosaltres quin volem que sigui l'interval entre divisions. Aquí diu 8.500, 12.900... Bé, jo vull que siguin, per exemple, 5.000, 5.000, 5.000. Doncs anem a Properties
I aquí a Scale and Units li podem dir que volem nosaltres ajustar l'amplada de cada divisió. En aquest cas, per defecte, ens havia donat 4.300 km. Li podem donar, per exemple, cada 5.000 km. Molt bé. Ara bé, veiem, per exemple, que se'n solapen aquestes xifres. Podem fer diverses coses, o canviar la mida de lletra, o dir-li que aquest interval no ens hi posi etiqueta, o que només ens posi etiqueta al primer interval i a l'últim. Això es fa de la següent manera. En numbers and marks, en numbers and marks, li podem dir ara mateix estan divisions en first midpoint. El first midpoint és aquest, el 250, i les divisions són 10.000, 15.000. Si li diem que ens posa els límits, ends en 0, només ens posa al principi i al final. Bé, podeu jugar amb això tant com vulgueu, però jo us dono 3 consells. 1. Que els intervals siguin números exactes i que l'etiqueta sigui una etiqueta internacional, per exemple, km en cas de quilòmetres o metres, m en cas de metres. Sí? Molt bé. Doncs ja hem acabat l'escala, ja hem acabat la fletxa nord, ja tenim la llegenda, ja tenim el mapa, ja tenim el títol. Ara ja tindríem els elements fonamentals, només ens faltaria alinear-ho tot. Jo ho faig de la següent manera. Agafo, per exemple, el mapa i miro en quina posició, en coordenades mapa, està situat aquest marc. Doncs aniria a Size and Position i veig que aquest caixetí està a 1,43 centímetres del límit esquerre del paper. Li diré, per exemple, 1,5 centímetres. Ho faré amb números rodons. I de la I, és a dir, de sota, està a 4,8 centímetres. Li diré que estigui, per exemple, a 4 centímetres. Ja veureu com es mourà. Molt bé, doncs ara que ho tenim més o menys situat, imagineu-vos que volem posar la fletxa de nord aquí, en aquesta situació d'aquí. Doncs aniríem, igual que l'hem mogut al mapa, podríem apretar el botó dret sobre la fletxa de nord i dir-li que la posició la volem a 4 centímetres de la part inferior del paper i a, per exemple, 1 centímetre de la part esquerra. Podríem posar a 2 centímetres. Molt bé. I la llegenda la podríem posar també a 4 centímetres de la part inferior i, com que m'agrada treballar amb números rodons, a 25 centímetres de l'esquerra del mapa. L'escala, evidentment, també la podríem posar a Size and Position, 4 centímetres i a 6 centímetres. Molt bé. Per acabar, si volguéssiu posar el vostre nom, podríem fer un text lliure. Alerta aquí perquè l'Argis posa el caixetí així a voleo al mig del mapa. Molt petitó, molt petitó. I costa molt detectar-lo, però bueno, al final es pot seleccionar, botó dret, i el pots posar on vulguis. Per exemple, el posarem també a 4 centímetres. I a 15 centímetres. Ara el tenim aquí, moure aquí, i posar aquí botó dret, i el text posar-hi el nostre nom. Molt bé, ja gairebé ho tenim a punt per exportar en imatge i posar-ho en un Word. Però hi ha alguna coseta que a mi encara no em té content. I és, per exemple, que aquí a la llegenda hi diu Legend, Continents, Continent, i hi ha els noms en anglès. Ara anem a arreglar aquestes cosetes, aquests petits detalls. Botó dret sobre propietat des de la llegenda. I a General, aquí hi ha el nom que hi ha a Legend. Veieu Legend? Doncs aquí posarem, per exemple, Legenda. Primer tema a arreglar. Que surt llegenda. Evidentment podríem tocar els tipus de lletra i tot. Doncs bé, si per exemple aquí tenim Continents, Continent, només volguéssim un dels dos, podríem apretar l'F2 a sobre d'aquí a la llegenda i borrar-ho, per exemple, d'acord? I ja només ens surt Continents.
Si per exemple estiguéssim en un món distòpic i en comptes de continents volguéssim que fos districtes, faríem F2 i aquí posaríem districtes. Àfrica també ho podríem canviar, per exemple podríem posar districte 12, sí? Ja se'ns actualitza aquí. Molt bé, i podríem canviar aquí tots els noms en anglès, en castellà, en català, com vulguis. Molt bé, ara sí anem a exportar aquesta composició com a imatge per poder-la insertar en el Word. Anem a Export Map i aquí tindríem diferents... Bueno, per començar, que buscaríem la nostra carpeta on desearíem el mapa, el format de la imatge, o si volguéssim en PDF, i en aquest cas faré PNG, perquè vull una imatge, i posaré el meu món. 2, perquè és el segon món que tinc. I a resolució aquí podríem dir els punts per polzada, que és els punts que farà la impressora a l'hora d'imprimir, i l'amplada en píxels d'aquesta impressió. D'acord? Endavant. Beso. I ja puc anar al Word a insertar imatges al meu món. Sí? I tinc la llegenda que ja l'havia fet ara recentment i tot. Si ho voleu reajustar, sempre podeu acabar retallant aquesta imatge i acabar-la d'ajustar. Molt bé, doncs ja hauríem acabat al cap del carrer. Hi ha altres tutorials que farem més endavant en què aprofundirem molt més en el que és la llegenda, la composició dels mapes, en fer zooms en zones concretes, d'acord? Doncs vinga, va, salut! Adéu!